Primer, gràcies Marta i Jordi per convidar-me a fer aquesta xerrada i gràcies per posar-m'ho tan difícil, Jordi. Perdona. Perquè, a veure, no, realment estic acostumada a que m'ho posin difícil perquè en general quan parles de, bueno, ja s'ha vist en els resultats de l'enquesta, quan parles de recerca i sobretot d'estadística, la gent no... M'han dit de tot, vull dir que m'ho he trobat tot, o sigui que més o menys estic acostumada. Vale. Jo començo... A veure si faig bé això. Sí. Jo començo posant-vos una foto meva de fa 25 o 26 anys, per començar, i us volia explicar la situació. Aquí estava jo en un congrés, va ser el meu primer congrés científic que vaig anar, i el que em va passar va ser que jo havia de fer una comunicació oral. Jo estava treballant a l'IMIM, a l'Institut Municipal d'Investigacions Mèdiques, i em va tocar anar, perquè havia fet jo soc estadística, després em presentaré formalment, de formació soc estadística, havia analitzat unes dades i l'investigador, que era al meu cap, el Jordi Sunyer, no sé si el coneix, un investigador molt, molt potent, i em va dir que anés jo a presentar els resultats, jo havia fet l'anàlisi. Clar, jo dominava i sabia perfectament el que havia fet i no tenia cap problema, però clar, jo estava cagada de por perquè, clar, havia de defensar una cosa que jo no dominava, el que és la part mèdica, diguéssim. I vaig anar al congrés. En el moment que havia de sortir a fer la comunicació oral, estava tan nerviosa que, clar, estava tot ple de metges i de professionals de la salut, em van veure tan nerviosa que no sé ni què em van donar alguna cosa, no sé quina pastilla em van donar. No, vaig sortir allà supertranquil·la i ho vaig fer molt bé i molt tranquil·la. Perfecte, ja et dic, no sé ni què em van donar, em van veure fatal. Ho vaig fer perfecte. Vaig acabar i molt bé. I a partir d'allà, un altre congrés, vaig començar a fer formacions com a docent a professionals de la salut, classes a la universitat. O sigui, va ser una evolució de no voler sortir a fer una comunicació oral, posar-me supernerviosa, que ja et dic, em van haver de drogar, no sé què em van donar, acabar donant classes a la universitat davant de més de 80 persones. Bé, o sigui, va ser com una mica el punt aquest, que em llenço, no? Per què us explico això? Perquè jo sé que aquesta situació, no tan exagerada, òbviament, però quan la gent sent parlar de recerca és no. O sigui, aquestes són les cares i no les he exagerat tot el que podria exagerar-les, però això no és per mi, com a mi em passava el mateix quan havia de sortir a parlar davant de gent. Això no és per mi, jo no en sé prou, és el que jo pensava, si em fan preguntes què passarà, no sé per on començar, o sigui, era una mica la situació, la meva sensació en el moment que havia de sortir a parlar. Comença una darrere l'altra i veus que no és per tant, que sí que en saps, que si no saps no passa res. No tinc temps, el no tinc temps és la frase més habitual i amb lògica que sento quan parlem de recerca, però a mi no sé qui em va dir algun dia, una vegada, que el tema de no tinc temps és un tema de prioritats. O sigui, tu prioritzes coses i tens temps per les coses que prioritzes i per les que no. Pel que ens ha comentat el Jordi, doncs hi ha interès i hi ha ganes de fer coses i això és el que mou molt quan no tinc temps, el fet de no tinc temps desapareix, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, jo us volia fer una pregunta i és aquesta. Quants de vosaltres heu tingut alguna vegada una pregunta, el que deia el Jordi, una idea, una pregunta en el vostre dia a dia i com ha dit la Marta també, m'ho apunto, això s'ha d'estudiar, però ja està, aquí s'ha quedat. Això li ha passat a algú? Us ha passat a tots? Esteu dient que sí amb el cap? Sí, exacte. És molt habitual. Llavors, a mi m'agrada molt aquesta frase
millones vieron a una manzana caer, Newton fue el único que se preguntó per què. Moltes vegades ens trobem en el nostre dia a dia coses, us trobeu en el vostre dia a dia coses i dius, vale, sí, això passa perquè passa així, perquè sempre ha passat així, però per què? Anem a veure el per què. Llavors, el que us deia del temps, o sigui, la recerca no comença quan tens temps, perquè el temps és una cosa de prioritats, mai tindrem temps de recerca, mai, o sigui, mai. Comença quan realment tu tens aquella idea, aquell dubte, veus aquella cosa que te'n vas i te la quedes al cap, se't queda al cap i dius he de fer alguna cosa amb això. Doncs això és el que mou que vulguem, plantejar un projecte, fer recerca i començar a investigar sobre aquell tema. Jo encara no m'he presentat, però ja us estic explicant aquí la meva vida. Durant la pandèmia també va passar una cosa, que és que jo estava treballant en aquell moment a l'Aquas, a l'Agència de Qualitat i Avaluacions Sanitàries de Catalunya, i treballàvem pel Departament de Salut. Òbviament ens van enviar tots a casa, estàvem treballant online, no 24 hores, però gairebé, perquè havíem d'estar actualitzant dades a la consellera en aquell moment, tot el dia 4 o 5 vegades actualitzant dades. Jo tenia accés a totes les dades, perquè estaves al Departament de Salut, tenies accés a totes les dades de la pandèmia, tot, el número de casos, els morts, tot. I què va passar? Doncs que jo estava fent recerca i feia projectes de recerca, suport, anàlisi de dades, feia molts mapes, perquè feia mapes, estudiàvem temes de variabilitat i mirava, i s'havia de fer amb mapes, i estava fent mapes cada dia, i no hi havia cap mapa, hi havia mapes d'altres països, però de Catalunya no hi havia cap mapa. I ja havia passat, això crec que va ser a l'abril, havia de portar gairebé un mes. I jo pensava, per què ningú ha fet un mapa per veure? Perquè era el moment en què es començava a parlar que al centre de Catalunya que hi havia com un brot, bueno, sí, sembla que hi ha un brot, i jo pensava, per què no fem un mapa? Simplement un mapa molt simple amb el número de positius que hi ha a cada lloc, si teníem tota la informació, i ningú ho feia. I jo em vaig posar un divendres a la tarda a fer el mapa, perquè tenia les eines per fer el mapa, tenia les dades i em vaig posar a fer mapes. Molt simples, que són mapes amb el número de positius, amb el número de morts, amb el número que sigui. I li vaig passar el que era el meu cap en aquell moment, i sí, està molt bé, tal, bueno, aquí es va quedar. I el dissabte al matí començo a rebre tot de missatges per WhatsApp, i que estaven sortint a les notícies els meus mapes. Clar, una cosa tan simple com un mapa, que dius, per què ningú se li ha acudit pintar amb un mapa el número de casos positius? Amb això el que us vull dir és que no hem de pensar en investigar, en fer recerca, com fer una cosa completament nova que ningú ha fet, sinó mirar millor el que ja està passant, perquè ja està passant. Anem a veure com podem mostrar i com podem mirar d'una altra manera alguna cosa que ja està passant. Això també és fer recerca. Això és una mica el mateix, un altre cas que us volia explicar ràpidament, però més exagerat, òbviament. Això va passar i és real també. Aquí és amb una visualització, igual que va passar, que l'únic que vam fer va ser posar els casos positius en un mapa. Aquí el que vam fer va ser agafar totes unes dades que són públiques, a Nova York tenen un registre de dades públiques de la gent que té armes de foc a casa seva, i això està públic anys i anys, i ja està, i allà està. Un dia eren uns periodistes, van fer un mapa amb aquelles dades i van començar a mirar on estava, on vivia la gent que tenia armes de foc a casa seva, i de sobte van veure on es concentraven i tal. Clar, això va tenir molta repercussió perquè van començar inclús va haver gent
que va atacar el diari, que va publicar això, van amenaçar les famílies, va haver molt de merder per això, però simplement és el que us volia dir. No van fer res més que posar unes dades en un mapa i això és com un punt de partida d'alguna cosa, per començar a veure coses, per mirar d'una altra manera una cosa que ja tenim allà davant. Ara sí, em presento perquè us he explicat la meva vida, però encara no m'havia presentat. Per què us puc parlar jo de recerca en salut? Doncs perquè porto 26 anys treballant com a estadística en el sector salut i, per tant, suposo que alguna cosa hauré après. He vist la recerca, com us deia abans, des de totes bandes. He estat a atenció primària, he estat a hospital, he estat al Departament de Salut. Per tant, veus, arriba un dia que pares i dius, ostres, has passat per molts llocs i has vist la recerca des de molts punts de vista. He tingut sempre contacte directe amb professionals, donant suport des de l'inici, en qualsevol fase, acompanyant els projectes en totes les fases i fent formació a professionals de la salut també durant molts anys. I a més, hi ha moltes vegades que em poso el barret de l'altra banda, d'avaluadora, i també estic com a avaluadora de diferents convocatòries, avaluant projectes. Per tant, quan assessoro dic, això no ho posis, això posa-ho, perquè ja veus, ja saps el que els avaluadors et diran. I actualment, després d'estar passant per tots aquests llocs treballant, em vaig posar fa 4 anys com a autònoma i vaig constituir el que ara és DatexBio, que és una assessoria bioestadística i suport científic. Estic parlant molt jo, no volia parlar tant. De vosaltres, quants heu fet alguna cosa de recerca? Alguna cosa? Encara que sigui un pòster en un congrés. Perquè a mi em van dir que no havia fet res, Alguna cosa heu fet. Qui ha publicat articles científics? Sí que han fet coses, Jo començaré, volia explicar-vos una mica la base, l'inici, perquè veieu que, i realment us ho explico, i jo em trobo que el 90% de la gent, quan em porta un projecte, aquesta base no la té. Per tant, si no tenim això bé, ara veureu que si no tenim això bé, tot el que fem després, tot aquest recorregut, no servia de res. Perquè a mi m'arriben projectes al final i tornem a començar, perquè no està bé. Veureu aquesta base? La meva idea és que veieu que aquesta base és molt fàcil, encara que us hagin dit que és molt difícil. És molt fàcil començar. Sou vosaltres els que heu de començar. Jo, com a experta en metodologia, jo no puc començar-la. Jo us puc donar les estructures i dir-vos això es fa així, però sou vosaltres els que heu de començar. Jo no tinc els vostres coneixements del vostre tema per començar. Llavors, ara, no sé si algú s'ho ha plantejat, algú m'hauria de preguntar si no tinc experiència en recerca, dels que heu aixecat la mà, potser alguns en teniu més, si heu publicat articles, potser altres en teniu menys, perquè heu fet poqueta cosa, algú que no ha aixecat la mà no ha fet mai res, però si no tinc experiència o en tinc poca, puc ser investigador principal i tirar endavant un projecte de recerca? Què en penseu? Que no, aquí diuen que no, perquè diuen que sí, que no. Hi ha una mica de tot. La resposta és sí. La resposta és sí. Com? Doncs hi ha un tema molt important, que és que la recerca no l'heu de fer vosaltres individualment, cada persona, sinó l'heu de fer amb un equip de persones que volen investigar el mateix que vosaltres. Per tant, quan es planteja un projecte, us heu d'assegurar que esteu rodejats del vostre equip de recerca, és gent que sí té experiència i, per tant, vosaltres podeu liderar-ho sense cap problema, sempre i quan tingueu aquest recolzament de gent que ha fet alguna cosa de recerca. Sempre, sempre, sempre hi ha algú que tira del carro, sempre. Sempre. I encara que no en tingueu experiència, podeu ser vosaltres els que tireu del carro. Però, el que us dic, tenir com aquest coixí de seguretat que teniu aquesta gent darrere i que us està recolzant i és experiència. I d'aquesta manera es donen projectes, es financien projectes a gent que no ha fet mai res, perquè té un equip darrere que sí que en té.
O sigui, això funciona així i jo ho he vist moltes vegades i és real, no és que ho estigui dient, sí, feu recerca que si no teniu experiència, no, és així, vull dir, funciona així i ja està, és el que està passant. De fet, hi ha convocatòries d'ajuts a recerca que donen més punts si no tens experiència, perquè són investigadors novells i volen potenciar això. Després, clar, això ho sabem tots, perquè ens ho ha deixat molt clar el Jordi, que si no, a partir de les preguntes i de les idees que tenim, és on generarem i començarem aquesta recerca. L'alimentarem amb metodologia i amb coneixement previ. Després hi ha temps, que ja parlarem d'això, però creix amb el temps que li puguem dedicar. És el que dèiem abans, el temps, que diem que no tenim temps. Sí que és veritat que aquí, i jo soc conscient i ho veig, i abans ha sortit, estic disposat a fer recerca, a dedicar el meu temps lliure. Malauradament, aquí és així. O sigui, hi ha molt pocs llocs que puguis dedicar part del teu temps a fer recerca, el teu temps laboral, i és la manera que tenim, almenys per ara. Sí que és veritat que altres països estan molt més muntat, molt millor, però aquí ara mateix és així. Sí que cada vegada sembla que s'està destinant més recursos a poder solucionar això, però va molt lent, la veritat. I això és molt important i és el que ens deia el Jordi, que reforça amb l'entusiasme dels investigadors. Si nosaltres no tenim aquestes ganes de mirar aquella idea, de veure què està passant allà, si no hi ha algú que estigui motivat i tirant del carro, això no funcionarà. I necessita recursos i diners, òbviament. Aquest és el que seria el projecte, el camí d'un projecte de recerca. Si algú vol fer alguna pregunta, em pot parar en qualsevol moment, vull dir que aquí... Aquest seria el camí. Tot projecte de recerca ha de seguir aquestes passes. Tot, no ens podem saltar cap. Si ens saltem una, és el que es deia malament, hem de tornar a l'inici. Per tant, si la primera, que és la pregunta de recerca, ja no està ben plantejada, que és el que jo em trobo quan arribo aquí, analitzen les dades i no saben què volen respondre, malament. I us ho dic en sèrio, o sigui, el 90% dels projectes no tenen clar això. Hem de reformular-ho. Per tant, primer, pregunta de recerca. Segon, el que us deia, equip. Busquem un equip, busquem altres persones que vulguin fer el mateix que nosaltres. I aquest és un dels errors que dèiem. Molta gent no fa recerca perquè es pensa que ho ha de fer tot ell sol, ella sola. No, la recerca és amb un equip. Busquem bibliografia, com ens comentava el Jordi abans, mirem si algú ja ha mirat això, perquè si ja està mirat i ja s'ha respost, doncs ens oblidem del tema. I després redactem el protocol. Anirem veient ara una mica cada un d'aquests passos amb una miqueta més de detall. Redactem un protocol de recerca. Al protocol de recerca posarem tot el que farem. I aquí, a partir d'aquí, quan tenim clar tot això, és quan començarem a recollir dades. Recollir dades o aprofitar dades que algú ja ha recollit o que automàticament es van guardant en algun registre. Les analitzarem i farem difusió dels resultats. Aquest és el recorregut d'un projecte de recerca. Molta gent ho veu així, com una muntanya, una pujada. Això és una muntanya que he d'escalar. No s'ha d'escalar. Encara que no ho sembli, és pla. No fa pujada, vull dir, tot el contrari, fa baixada. El més difícil és l'inici. Un cop tenim aquell inici clar, la resta surt sol. Arribar al final, si tu tens la base ben feta, surt sol. Va sortint sol. La pregunta de recerca. Us proposo que en 5 segons, segur que us ve al cap, una situació del vostre dia a dia en el que hàgiu dubtat i que hàgiu pensat això, com deia abans la Marta, això s'hauria d'estudiar, això s'hauria de fer alguna cosa amb això.
No té per què ser una cosa molt gran, una situació en la que us hàgiu trobat. Que potser després ja està estudiat, bueno, però no ho sabem. Val? Tingueu al cap alguna idea d'aquestes? Sí? Us diria que si algú s'anima a dir-la, però no sé si us animarà a dir-la. Si no, aniran sortint després exemples, Vale. Bueno, si algú s'anima, que la digui, No problema. Vale, doncs va. Estic segura que a tothom li ha vingut alguna cosa al cap. Vale. Aquesta cosa que nosaltres tenim al cap, que potser no sabem ni com plantejar-la. Tenim allà la idea, sabem que en aquell moment ens vam trobar amb aquest dubte. Què fem? Què fem ara? Què fem amb allò? Doncs molt fàcil. Anem a plantejar-la correctament. I per plantejar-la correctament veureu que simplement hem de tenir en compte 4 components. Abans de dir-vos quins són aquests 4 components, dir-vos de manera més general què ha de tenir una bona pregunta. Després concretarem més. Però de manera general ha de ser rellevant. Això ha de respondre a una necessitat real. Rellevant vol dir que realment sigui algú que després allò serveixi per a alguna cosa. Això després ho veurem, com podem fer-ho, com podem saber-ho, perquè jo d'entrada la tinc al cap, però jo no sé si allò és rellevant o no. Això és molt important i m'ho trobo molt. Volem estudiar-ho tot, ho volem fer tot. No, concretem. No ho fem tot. Concretem amb una cosa i després una altra. I això també és un error que em trobo moltes vegades. Jo us vaig dir errors que em trobo perquè així vosaltres no els feu, perquè jo em trobo molt que em venen amb projectes i objectius molt grans. I és no. Anem a centrar-nos en una cosa. Que es pugui viable, que es pugui fer amb els recursos que tenim. Tot i que, si no podem fer-ho amb els recursos que tenim, llavors hem de plantejar, demanar, hem de veure amb aquest protocol que nosaltres fem, demanar un ajut de recerca per poder finançar el que no tenim, els recursos que no tenim. Si podem tirar endavant, tirem endavant. Que ens falten recursos, plantegem per demanar una beca. I demanar una beca tampoc és difícil, ara veureu, si tenim un protocol fet. I el que dèiem, útil, ha d'aportar coneixement, vull dir, ha de servir després per alguna cosa, perquè si faig alguna cosa perquè jo tenia aquest dubte, però ningú més ho farà servir, doncs tampoc. Però llavors anem, potser, no? Jo us he anat posant exemples, demano perdó per anticipat, perquè els exemples que he posat, jo he posat exemples molt generals, però he intentat adaptar alguns exemples als vostres casos, el que us podeu trobar vosaltres. He vist que no he anat tan malament per el que anava comentant el Jordi de temes de formació i tot això, però us demano perdó perquè seria amb el ChatGPT que li he demanat que em doni exemples vostres. Per tant, no sé si ho haurà encertat o no, vull dir que vosaltres també aneu dient si ho ha encertat o s'està flipant molt el ChatGPT. Llavors, ara aprofito que he tret el tema de la IA. Jo aquí no ho he anat posant, però us ho aniré comentant. Totes les fases que vèiem abans, en totes les fases hem d'utilitzar IA, és igual, ChatGPT, Cloud, el que vulgueu, però hem d'utilitzar-ho perquè ens ajuda moltíssim. No és que li diguem, fes-me aquest projecte, no. Si tenim aquest coneixement i aquestes bases que jo intentaré explicar-vos ara, amb allò i amb la IA, molt més ràpid i molt millor. Jo l'utilitzo cada dia, soc molt friqui de la IA, l'utilitzo cada dia i realment m'està estalviant moltíssim temps, molt, molt. I m'ajuda a plantejar coses millors. Però has de tenir aquesta base, perquè ja us ho dic, si li dieu plantegem una pregunta de recerca, no ho farà bé. Li heu de dir què voleu que tingui aquesta pregunta de recerca, i llavors sí. Però per saber què ha de tenir són aquestes bases. Llavors, potser teníeu una idea difusa al vostre cap d'allò que volíeu fer, de com podem millorar la formació en suport vital. Això és molt general, però anem a concretar, hem de concretar amb aquesta pregunta de recerca. Un exemple, una pregunta ja més investigable. Un microreciclatge mensual de 10 minuts, no ho sé,
pot millorar la retenció dels coneixements de suport vital bàsic als 3 mesos. No sé si té sentit, això ja sou vosaltres els experts. Però el que vull que veieu és que cada una cosa, així com molt general, concreto. Què vol dir millorar? Doncs mira, millorar vol dir millorar la retenció, perquè jo ja he dit millorar, però millorar què? Millorar la retenció dels coneixements, no? Ja estic concretant un microreciclatge mensual, no? Ja estic dient que serà els 3 mesos, vull dir, estic concretant. Això és el que ha de tenir la pregunta de recerca. 4 components que ens ajuden a concretar això i a plantejar aquesta idea que tenim nosaltres al cap amb una cosa més concreta. Aquests 4 components, quins són? 4. El problema d'interès. Primer, el problema d'interès. La població a la que va dirigida l'estudi, la intervenció, si és que en faig alguna, i el resultat que esperi. Ara us poso exemples. O sigui, sempre que intenteu aterrar aquella idea, aquella pregunta que teniu al cap, busqueu aquests 4 components. I ara es tracta de fer l'exercici aquest. Quin és el problema al que jo vull investigar? Per exemple, jo us poso aquest exemple. Us he posat aquí els 4 components. Problema que vull investigar, població i la intervenció. Si és que n'hi ha, perquè si és un estudi observacional no hi ha cap intervenció. I el resultat. El resultat pot ser opcional, el puc posar a la pregunta o no. Jo us poso aquesta pregunta que és molt general, que és molt simple per situar-nos. És eficaç la vacuna de la grip en personal sanitari? Quin és el problema d'interès aquí? Quin penseu que és el problema? El problema que a mi m'interessa investigar. Algú s'anima? La grip. La grip. O sigui, el meu problema és la grip. Jo el que vull és solucionar la grip, no? Que hi hagi el menys grip possible. Està molt fàcil. La població, bueno, ja us ho he dit, però era molt fàcil, no? La població a la que va dirigida aquesta pregunta, el personal sanitari, no és a tota la població, és al personal sanitari. Intervenció. Quina és la intervenció que hi ha aquí? La vacunació, exacte. Aquí estic vacunant. Vacuno o no vacuno? Què faig? I el resultat? L'eficàcia. Exacte, l'eficàcia. Sembla que t'hagis mirat les meves diapositives abans. L'eficàcia. L'eficàcia, aquí surt la paraula. Podria dir redueix la incidència de grip, per exemple, la pregunta. Però és concretar, m'és igual el que posi, però és concretar i el que jo vull m'estic preguntant. Per tant, fixeu-vos que la pregunta són 4 components. Ja està. Amb això tenim una pregunta ben plantejada. I amb aquesta pregunta ben plantejada, tota la resta surt sol. Tot. Perquè això, ara veureu, ho transformem en una hipòtesi i en un objectiu. I ja està. I ja us comencem. Ja està. I aquesta és la base que us dic que la majoria de gent que fa recerca no la porta ben plantejada. He intentat posar-vos un exemple del vostre camp. A veure si ens agrada. Bueno, ChatGPT, Una intervenció formativa amb simulació i debriefing estructurat pot millorar la qualitat de les maniobres de RCP en professionals sanitaris. Això ja se sap o no? O està ben, com a exemple, està ben posat? Està ben posat. Problema. Quin és el problema aquí? Què és el que jo vull investigar, que em preocupa? La qualitat de les maniobres, esteu dient per aquí, no? Sí, la qualitat de les maniobres. O sigui, les maniobres, la seva qualitat, és el que a mi em preocupa. És el meu problema. Això és el que jo vull solucionar. Quina és la població aquí? Professionals sanitaris. Professionals sanitaris que realitzen aquesta formació. Els que estan realitzant la formació, òbviament. Perfecte. I la intervenció? Vacunació i debriefing estructurat. Perquè t'has vist les diapos abans. És fàcil, sí. Exacte. La simulació. Estic dient que faré una intervenció formativa i estic concretant amb simulació clínica i debriefing estructurat i, per tant, l'alternativa quina serà? L'habitual o no sé què, o res, o el que es faci habitualment. Però veieu
Què? Això, no m'esteu dient, perquè això és molt fàcil, o sigui, no té més. És plantejar-ho d'aquesta manera. El resultat esperat, exacte, millorar. Millorar, ho estic dient allà, aquesta formació pot millorar la qualitat, no? Millorar. És el resultat que jo espero, que després millori o no. Home, seria bé que millorés, però és el que jo espero. Podria ser més breu aquesta pregunta? Bueno, podria dir una intervenció formativa i no dir quina és, no dir tot això de simulació i de briefing estructurat, o al revés, o no dir una intervenció formativa i dir la simulació i de briefing estructurat pot millorar la qualitat. Veieu? Però, de totes formes, estic incorporant la intervenció. I depèn de per què ho enfoqui, la poso o no. Si és un títol d'un pòster, la posaré perquè es vegi quina és la intervenció. Fem una altra, perquè veieu també que és molt fàcil. Els professionals sanitaris se senten preparats per iniciar maniobres d'RCP davant una aturada cardiorespiratòria real? Està encertat també? Ha encertat el ChatGPT? Sí, no? El tinc bastant entrenat, també us ho he de dir. Ara, si vosaltres li dieu... Has de dir quina versió tens. Quina va ser? L'última. L'última. També us dic que si jo no li dic posa'm els 4 components a la pregunta, no ho farà bé. Se'm deixava la població, se'm deixava coses. Per tant, és el que us dic, si vosaltres no li passeu això, no teniu aquest coneixement, es deixa coses. Per tant, és la manera conjunta de treballar amb la IA. El problema, què m'interessa aquí? Quin és el problema aquí? La preparació dels professionals sanitaris. La preparació. A mi el que em... Perdó, ja us he avançat. El que em preocupa és aquesta preparació, he posat seguretat, la preparació, que se sentin preparats, que se sentin segurs per poder fer això. Aquest és el problema. Surt a la pregunta. Ja està. Població. Professionals sanitaris, els professionals sanitaris que s'han format en suport vital i que són la meva població a la que jo faré aquest estudi. Intervenció, aquí no aplica, m'he avançat, perdó. Intervenció, els professionals sanitaris se senten preparats per iniciar maniobres de RCP davant una aturada cardiorespiratòria. Aquí no hi ha intervenció, aquí simplement estic observant si se senten preparats o no. Però jo no estic fent res. No els estic dient, no els estic fent... O sigui, jo ara, sabent aquesta base, si estan preparats o no, podria dir, ara faig una intervenció, vaig a fer-los alguna cosa per veure si fent aquest alguna cosa després estan més preparats. Però jo aquí no estic dient que faré un alguna cosa, simplement miraré de base, miraré com estan d'entrada. Sí? Per tant, aquí no hi ha intervenció. I el resultat? Aquí tampoc surt el resultat perquè normalment quan és un estudi observacional no és com quan faig una intervenció que vull millorar, vull reduir, vull fer alguna cosa. Quan faig un estudi observacional, normalment, si no hi ha una intervenció, no surt a la pregunta el resultat. Digues. Sí. No té per què no necessitar. No, el problema de la població sempre, sí. Aquestes sí. Les altres són, només s'hi aplica la intervenció. Si tu estàs fent una intervenció, llavors sí, però si no, no. I el resultat és opcional. Seria més d'opinió. Exacte. Seria saber una mica quines inseguretats tenen, quines necessitats, quines barreres. Seria més d'opinió, exacte. Aquestes dues sempre, i aquestes només s'hi aplica si hi ha intervenció. L'hem de posar i el resultat és opcional. Si em queda bé i ajuda a entendre, sí, si no, no. Digues. Ets partidària de que aquesta pregunta d'investigació sigui la primera opció per a un títol d'un treball, d'una publicació, d'un pòster? Més que no ficar el resultat o no? En el títol, Com a primera opció. Ja sabem que pots ficar el resultat principal com el títol, però... Ficar això com a títol, sí. Tenia moltes diapos i he hagut d'eliminar, perquè si no estaríem aquí 3 hores, però una de les que tenia era aquests 4 components, també al títol. També el títol del meu projecte, el títol del meu pòster, el títol del meu article. Sempre els 4 components, que no cal que ho planteixis. Com a pregunta, quan feu un pòster, les preguntes funcionen molt bé,
perquè la gent llegeix la pregunta i diu ai, i vol saber la resposta i segueix mirant el pòster. Funciona molt bé. Però si no voleu plantejar com a pregunta els títols, no passa res. Però sempre, sempre, els 4 components també. I els 4 components també a l'objectiu. Després veurem com passem. Vale? Sí. Jo no vaig controlar el temps, ho dic perquè m'aviseu, Vale, llavors això us ho he posat, jo vaig fent, us vaig posant aquí, jo vaig fent publicacions a LinkedIn, de tot això, això va ser una publicació que vaig fer a LinkedIn, vaig com intentant transmetre, intentant fer fàcil la recerca i vaig fent publicacions d'aquest estil. Llavors, això és només perquè veieu com podem fer conjuntament, que dius, tu com ens ajudes, tu o qualsevol persona experta en metodologia, com ens pot ajudar a nosaltres? Doncs el que hem anat fent ara, anar aterrant això i anar traient-vos aquesta informació que sabeu vosaltres, així. És això, aquest és un exemple. Quiero estudiar si la salud mental ha aumentado después de la pandemia en la gente mayor. Això es deia molt, Al principi ha augmentat molt en gent gran, després va començar a dir als adolescents. Jo tinc aquesta idea perquè ho sento por ahí i sembla ser que està passant. I aquesta seria jo que us diria, molt bé, com mesurarem salut mental? Perquè, clar, salut mental. Doncs mira, miraré si tenen més ansietat, si estan més deprimits, si tenen més estrès. Però com mesuraràs l'ansietat, l'estrès, la depressió, com sabem, com mesurem això, intentem aterrar això. Llavors ja comencen i comenceu a dir vosaltres, hi ha escales, l'ansietat hi ha l'escala tal, l'estrès l'escala tal, hi ha una sèrie d'escales per cada cosa. Però espera, que encara no hem acabat. I gente mayor, hem dit la pandèmia en gente mayor. Què és gente mayor? El que dèiem, la població. Doncs mira, totes les persones de més de 65 anys, per dir alguna cosa. Podria ser una altra, podria ser, aquí no té per què una definició. Però és perquè veieu la idea de com anem aterrant això, que també ho podeu fer vosaltres, anar aterrant aquestes idees així. Llavors, això és el que passa. Jo tinc aquesta pregunta, però no sé per on començar. Per tant, el camí per comprovar si la teva pregunta, perquè jo tinc aquesta pregunta i el que dèiem abans, però ara, què faig amb aquesta pregunta? Perquè si algú ja l'ha investigat, doncs aquí me quedo, Com puc saber si allò que dèiem, si és original, si serveix? Doncs hi ha també una metodologia, unes passes per poder-ho fer. Tinc la meva pregunta, ara veurem. He d'identificar unes paraules claus, que ja les he identificat, els components. El que dèiem, la població, el personal sanitari, això és una paraula clau. Les paraules claus serien com els 4 components. El problema és una paraula clau, o paraules clau. Els 4 components serien les paraules clau. Llavors, ens anem als buscadors de bibliografia, com el PubMed és el més habitual i el que ja abarca tot. Ara, el que us deia, amb IA ens estalviem moltíssim d'això, perquè també pot buscar en els buscadors, ens pot inclús fer resums dels articles, vull dir, funciona molt bé. I a partir d'aquesta literatura i d'aquesta bibliografia que nosaltres mirem si ja existeix, és on identifiquem aquest gap, aquest buit que té la literatura i veiem si la nostra pregunta encaixa en aquest buit, si respondrem a aquest buit. També us he de dir que no cal que no hi ha cap o hi ha poca cosa publicada del meu tema, de la meva pregunta. Hi ha poca cosa, gairebé no hi ha res, això és perfecte, però a vegades hi ha coses, i no són poques, però es contradiuen molt. No s'ha arribat a una conclusió clara. Uns diuen que sí, altres que no. En aquests casos també està bé aportar i fer un estudi, perquè estaràs intentant aportar, a donar més claredat. Òbviament, intentem plantejar-ho solucionant les limitacions que tenien els altres per poder aportar ja una resposta més que aclareixi més. Però no sempre té per què ser una cosa nova, innovadora. A vegades és el que ja hi ha i s'estan contradient. No està clar, no està del tot clar. Llavors, també, els passos que us acabo de dir, us els poso aquí, és escriure una pregunta, que ja sabem com s'escriu, ara ja ho sabem fer, identifiquem els 4 components, que també ho sabem fer, ho passem aquests components
amb paraules claus, passem aquests components a les paraules clau i busquem a PubMed amb aquestes paraules clau, són les que posem a PubMed, posem aquestes paraules clau perquè ens busqui articles d'aquest tema, que tinguin això, el problema, el personal, que ens busquin això. I a partir d'aquí, amb el que trobem, nosaltres veiem si val la pena o no val la pena, perquè si la resposta ja està donada, doncs ja està. Aquesta seria la manera. Per tant, el següent pas seria buscar equip i la bibliografia que us deia. Ja tenim la pregunta i anem a veure si té sentit tirar endavant o no. La cerca bibliogràfica. La cerca bibliogràfica, us he posat 8 passes per fer-la, però tot és el mateix que estem dient. Vaig afegint passes. La pregunta, els components, les paraules clau, anem a buscar a PubMed o on sigui que busquem, amb el que us deia, amb la IA. En aquests buscadors tipus PubMed o si fem servir la IA també, apliquem restriccions. No m'ensenyis articles de fa 20 anys, ensenya'm els més actuals, els de 5 anys. O no, el meu estudi és només de població pediàtrica, doncs ensenya'm només articles, anem ficant restriccions. Si tenim la pregunta clara, això ja ho sabrem. Executem aquesta cerca que ens busqui articles, revisem aquests articles, ajustem perquè m'ha passat algun article que em sortia la meva paraula clau però en el text, però no era un article que parlés d'allò realment, anem a veure com ho he de fer per afinar més, anem fent aquesta cerca, I seleccionem les referències que ens quedem, com que sí, aquestes són les que, ostres, parlen alguna cosa del meu tema, però no està clar, jo puc aportar aquí més cosa, ens quedem amb les que ens donen aquesta informació del meu tema per aportar jo el coneixement i poder-la fer servir com a antecedents del que hi ha fins ara i poder començar a escriure un protocol. Per tant, això m'ho passo ràpid, que és com el tema PubMed, que no entrem perquè si no no tindrem temps. Ja us dic, és tota una formació de fer cerca bibliogràfica i tot, vull dir, és una formació sencera. Hi ha formacions de totes les fases, o sigui, es poden fer formacions de totes les fases. Llavors, ara què? Ara el següent pas seria redactar el protocol. Però què passa? Que no, espera, encara no hem acabat, perquè hem dit, hem seleccionat els articles, tenim aquests articles, però clar, els hem de llegir. Bé, doncs els llegim, no? No, error. Per llegir un article també hi ha una metodologia. I ara estareu dient, si jo començo pel principi i vaig llegint. Doncs, error. Per això moltes vegades, no sé si us ha passat, heu deixat un article perquè diu, no entiendo nada, i ho deixo. Llavors, això és una altra publicació que feia a LinkedIn intentant parlar això. No feu això quan llegiu un article científic. No intenteu entendre tot l'article paraula per paraula, i menys si és en anglès, perquè encara ens tornarem més bojos. No ho fem, això, perquè el deixareu. Traduir literalment l'article si és tan poc. Si no el traduïm i el llegim, no. Si voleu traduir-lo, però no l'intenteu llegir paraula per paraula a l'entrada. Hem de fer diverses fases per llegir un article. Passo la pregunta. És que si veig que no tindré temps. Això, comencem aquí. És que, clar, moltes vegades et trobes que dius, és que hi ha pautes per fer moltes coses, però no, hi ha pautes per fer un article. Això tothom ho té clar, que hi ha pautes per fer un article, però és que per llegir-los també. Llavors, la primera, fulleja'l. Fulleja'l. Què vol dir? Vinga, vaig a mirar el títol, a veure... Mira, si vols et pots llegir el resum així una miqueta ràpid, vas mirant si té taules, gràfics... Vas fullejant, el que és fullejar. Següent pas, llegeixo el resum. Llegeixo el resum, entendrà bé el resum, el màxim que pugui, per ja situar-me i saber de què va. Si està ben fet el resum, doncs ho entendré. Fer una primera lectura ràpida de l'article. Ràpida, que si no alguna cosa no entenc, l'apunto i me la guardo. Però segueixo, no em paro, vaig llegint tot. Busco això que m'he apuntat que no en tenia. Vaig a buscar-ho.
perquè aquesta segona lectura que faré després ja pugui entendre més coses. Aquí ja sí, aquí ja faré una llegida ja amb una mica més profunditat. I intentaré reflexionar una mica, no? Em plantejaré coses que estan fent i per què han fet això, per què estan fent això, no? De tot això, cada detall, o què vol dir reflexionar sobre un article, tot això ja... Jo tinc a la web un apartat de recursos gratuïts i vaig penjant coses que vaig fent en funció del que em van demanant i hi ha una guia de com faig aquesta lectura i en cada passa explica el detall de cada... de com és fullejar, quines preguntes ens podem plantejar per fer això que dèiem reflexió crítica. Vull dir que en aquesta guia podeu trobar això que us acabo de dir detallat. Ara sí, ara redactem el protocol. Què és redactar un protocol? Redactar un protocol és, ens imaginem, la casa dels nostres somnis. Imagineu per un moment la casa dels vostres somnis. Aquesta és xula, no? A mi no m'importaria, Llavors, què fem? Un plànol, òbviament. Parlem amb l'arquitecte que ens farà un plànol a veure com serà aquesta casa. Vull dir, a ningú se li acudeix saltar-se, si hem de construir una casa, a ningú se li acudeix saltar-se la part de l'arquitecte. I després què necessitem? Pasta per fer la casa, òbviament. La senyora aquesta l'ha anat fent cada vegada més rara. No sé per què. A veure, i després, quan ja tenim la pasta, doncs la construïm, la fem realitat. Doncs el nostre protocol és el plànol del nostre estudi. Hem de veure un protocol com això, que a ningú se li acudeix saltar-se el plànol, no se'ns acudeixi saltar el protocol. I això passa. Me'n vaig a les meves 4 dades que tinc dels meus pacients o de les meves intervencions i les poso en un Excel i començo a provar coses. Sense haver fet això, sense haver pensat la pregunta, sense... No. Així. Què ha d'haver en el protocol? Doncs a ordenar. Si jo tinc clara la pregunta, és el que us deia, això surt sol. Què faré? Ja ho sé, perquè he dit la pregunta. Per què ho faré? També ho sé perquè he fet la cerca i sé que això està poc investigat i que aquí puc aportar. Com ho faré? On ho faré? Qui ho farà? Perquè, com us he dit, no ho he de fer sols. Quan ho faràs? Durant un any recolliré tant. Durant 2 anys, miraré després els 3 mesos. Tot el protocol. Per què? Doncs perquè ens ajudarà a que tothom de l'equip de recerca pugui saber en tot moment què ha de fer, en quina fase estem, com s'han de fer les coses, que puguem uniformitzar tasques, que tothom ho faci igual, si tots hem de recollir i fer les preguntes, que tots fem servir les mateixes. Per sol·licitar finançament, perquè si no tenim recursos per fer-ho tot, aquest protocol ens servirà per demanar finançament, que vegin el que volem fer i ens ho financin. Sol·licitar permís d'autoritzacions de comunitat ètica, que això s'ha de fer sempre. Els apartats que té un protocol serien aquests. Depèn de la plantilla que utilitzeu d'on sigui, però els bàsics són aquests. Un títol, un resum i unes paraules clau, els científics, que són aquests d'aquí, els estratègics, que són aquests d'aquí. No entro més detalls perquè si no, no tindrem temps, però també mateix, si voleu detall de protocol, teniu aquí un recurs gratuït en el que hi ha els aspectes que ha de tenir, us ajuda a 30 coses que ha de tenir un protocol sí o sí. I després també a la web hi ha una formació de protocol. Anem a plantejar ràpidament perquè veieu la pregunta de recerca, com la transformem, perquè hem dit, el protocol és pregunta de recerca, hipòtesis, objectius, metodologia. Si nosaltres tenim la pregunta de recerca, què seria aquesta? Es mantenen els coneixements que aprenen els professionals després del curs de suport vital bàsic? Això venia de l'exemple d'abans. Ara, en el meu protocol em diu que he de posar una hipòtesi. Quina és la hipòtesi d'això? És molt fàcil. Fixeu-vos, aquí la pregunta té els 4 components. El problema d'interès és el que deia, mantenir i retenir els coneixements, els professionals és la població, la intervenció és el curs i aquí el resultat no s'ho diem. La hipòtesi. Doncs la hipòtesi serà agafar aquella pregunta i posar-la més o menys en afirmatiu. És el que jo espero trobar. És la hipòtesi que tinc, el que jo espero.
els professionals mantindran els coneixements. Jo faig aquest estudi perquè jo sé que fent aquell curs els professionals mantindran els coneixements els 3 mesos després del curs. Això és el que jo vull demostrar amb el meu estudi. I això no està bé ni malament. Vull dir, perquè aquesta hipòtesi està bé, està ben malament. Si ve de la teva pregunta, sí. Si m'estàs plantejant una altra cosa que no és la pregunta, no. Però potser una altra faria una altra pregunta que fos no sé, que no es mantenen els coneixements, no? Algú vol demostrar que no es mantenen. Doncs això també podria ser un estudi. Però llavors aquí la meva hipòtesi seria que no es mantenen. Ha d'anar sempre lligat a la pregunta. I a partir d'aquí el protocol em demana un objectiu. Ja el tinc, l'objectiu també. Perquè el que faig és concretar encara més. O sigui, aquesta hipòtesi la concreto encara més. O sigui, què mesurarem, no? Llavors, avaluar la retenció de coneixements als 3 mesos amb professionals que han realitzat el curs. Però que tot és el mateix, però, no? Pregunta en afirmatiu i concreto una mica més. Però tot és el mateix. Per això us deia, si vosaltres plantegeu la pregunta, la resta sortirà sol. Em passo aquest. Crec que prefereixo passar que no aturar-me aquí, perquè si no, m'ho passo. Per tant, vosaltres no partiu de zero, encara que no tingueu experiència, perquè vosaltres aporteu el problema, que és el que us he dit, vosaltres sabeu què és el que s'ha d'investigar, jo no ho sé, el coneixement del tema, òbviament, i el criteri clínic, que també és molt important. És que hi ha el criteri clínic i el criteri estadístic, perquè moltes vegades és que això ha sortit estadísticament significatiu, sí, però i clínicament és rellevant o no és rellevant? Perquè si agafem una població molt gran, com més gran sigui la mostra que utilitzem per analitzar, més coses estadísticament significatives sortiran. Hi ha estudis en poblacions grans que surt tot significatiu i potser no és rellevant, perquè no és rellevant clínicament. Per tant, és molt important. La metodologia aporta això, el criteri estadístic, aporta una estructura, un ordre, com esteu veient, un disseny, però són les dues coses. Una sense l'altra, doncs no fem res. Les dades. Sense dades no hi ha potència i sense potència no hi ha evidència. És el que deia el Jordi abans de les dades. El següent pas és recollir dades. Aquestes dades no teniu per què saber calcular vosaltres necessito 100 pacients o necessito 100 enquestes que he passat per tal. Quina mostra, quina quantitat? No teniu per què saber-ho fer. Podeu aprendre-ho perquè hi ha formacions i no és difícil, i més ara. Amb els programes tu li dius i tu calcula, però has de saber què donar-li al programa. Per tant, si aneu a una persona que us calculi la mida de mostra que necessiteu pel vostre estudi, li heu de dir coses que vosaltres ja sabeu. Li dieu quin és l'objectiu, que ja el sabeu, perquè heu plantejat la pregunta, la hipòtesi i l'objectiu. Per tant, li dieu, el meu objectiu és aquest. Jo vull demostrar això, que millora, m'invento, jo què sé, un 20% en tal cosa. O què voleu? Perquè no és el mateix millorar 5% que 80%. Què voleu? Més o menys en quina banda esteu, no? I quina és la variable aquesta que dieu que voleu veure que millora amb un percentatge. Per tant, amb aquestes 3 coses es pot fer un càlcul. I això ho sabeu vosaltres, que esteu plantejant l'estudi. No ho sap la persona que us fa el càlcul, l'estadístic que us fa el càlcul. Llavors, pregunta. Sempre s'ha de calcular la mida de la mostra quan he de fer un estudi? Sempre he de saber si vull 50, 100, 200, 1.000? Per què diuen que no? Què penseu? Sempre he de tenir això? No. Què més? Tothom diu que no? Algú diu que sí? Per portar contrària? No? Doncs, no? Doncs jo us dic que sí, sempre. I no és per portar-vos la contrària. És que sempre, sempre, sempre ha d'haver un càlcul. Sempre, sempre ha d'haver un càlcul, sempre. Perquè, clar, jo què faig? Començo a recollir i jo no sé quan he de parar. Què agafo? 50 o 100? Sempre. Si intenteu fer un article i publicar-lo sense un càlcul de mostra, el revisor el primer que us dirà és no falta el càlcul. Vull dir, amb quants pacients tu
saps que podràs demostrar això que m'estàs dient que estàs demostrant. Perquè igual necessito 100 per demostrar allò, perquè us he dit, s'ha de fer un càlcul en base a el que jo vull demostrar. Si jo no faig aquest càlcul dient, mira, amb 100 demostro això, aquest càlcul em diu que amb 100 ho demostro, i per això he recollit 100. Si vosaltres no feu això, el revisor dirà, és que jo no sé si necessites 50, 100 o 200. Ho has de justificar. No podreu publicar un article si no poseu un càlcul. Però llavors, és que això són preguntes que em fan sempre a formacions. Digues. ¿Sí? Sí, siempre, aunque sea observacional, siempre va a haber un objetivo. Sí, siempre hay un objetivo. Claro, una cosa es que digas, mira, quiero hacer una descripción de cómo está el panorama, ¿no? Algo así. Pero siempre tiene que haber algo en lo que te quieras centrar más. O sea, siempre. Y si no, ahora la siguiente pregunta. Si son todos los pacientes, por ejemplo, sí, no? Dices, mira, jo tots els alumnes, no? Tota la gent que ha fet aquesta formació, li faré a tota, a l'estudi, no? A tota la gent. Vull veure com estan de base i li faré a tots. Això no és... Vale, però és que jo els agafo tots. Vale, agafa't a tots, els que facin la formació. Però llavors... No sé si és l'altra pregunta. Vale. Llavors, no cal que facis un càlcul com a tal, has de fer el procés invers. O sigui, has de demostrar, has de dir quina potència tens, o sigui, has de demostrar que tu tens prou potència amb aquella mostra, tens prou potència per demostrar el que estàs dient, per respondre a la pregunta, per respondre a l'objectiu. Si no fas un càlcul perquè els agafes tots, jo en tinc 100. A mi a l'any m'ingressen 200 pacients d'aquesta cosa i són els que els hi faré l'estudi. Doncs demostra, fes el càlcul invers, demostra que aquests 200 et serveixen per demostrar això que m'estàs dient que em demostraràs. Llavors es planteja com a tinc prou potència per demostrar això. Però si no pots dir que fas un estudi pilot, no? I clar, perquè moltes vegades jo estic d'acord que s'ha de calcular quina és la mida mostral ideal per la pregunta d'investigació. Sí. Moltes vegades això és inviable si no fas un multicèntric o no tens mostra, però pots fer un estudi pilot, que vull dir que et dona una tendència de lo que pot passar, que te pot justificar tot l'excés de recurs. I aleshores, en aquest sentit, quan jo dic que no se calculava el tamany mostral, és entenent que no tenies possibilitat d'arribar a una mida mostral adequada. Sí, ara hi ha una diapo de l'estudi pilot i ara parlem de l'estudi pilot, però sí, l'estudi pilot moltes vegades és molt útil i sempre que s'hauria d'intentar fer un estudi pilot abans, passa que no sempre es pot. Ara anunci. Llavors, la mida de la mostra ha d'estar sempre d'una manera o d'una altra, o amb un càlcul o justificant que tinc prou potència. I si no ho faig, digues. Quina és la mostra. Les vinyetes de l'ansietat i l'estrès en la gent gran. Sí. En aquest cas. Sí. Quina N necessita? La gent gran, l'ansietat i l'estrès... Quina és la manera? Quines són les tècniques? Quina és la N més viable? Que no són 100, que són 200? Sí. Quines... És el que us deia aquí, o sigui, tu vas amb el teu objectiu, amb el que vols avaluar, amb el que vols fer, amb el teu objectiu, què és el que vols demostrar? Vull veure que augmenta el coneixement amb tant, no? Vull dir, has d'anar amb aquestes coses i hi ha càlculs, o sigui, hi ha fórmules matemàtiques, no? Els programes tenen fórmules, estan implementades fórmules matemàtiques en funció d'això. Si és un estudi en el que la meva variable principal pren valors d'escala continus, llavors li has de donar una sèrie de paràmetres en funció de, mira, vull demostrar una diferència d'un 20% i li poses el 20%.
vull demanar amb quina confiança, no? Ho vols demostrar? Doncs la típica és, no? Amb el 95%. Et va demanar una sèrie de paràmetres en funció de l'estudi. Per això us deia que hem de tenir clar això, perquè això és el que passem al programa, que l'utilitza, no? Fa un càlcul. Cada disseny d'estudi té una fórmula diferent, no és el mateix voler demostrar un estudi en el que fem una intervenció i comparem un abans i un després, que en un en el que fem un seguiment, per exemple, i volem anar mesurant al llarg del temps. En funció de les nostres, de l'objectiu, del que vulguem demostrar, o sigui, del nostre disseny, allò ho transformem en paràmetres, que cada disseny té uns paràmetres diferents. Nosaltres l'hem de portar a unes... Exacte. No, no depèn... No. Exacte. I es dirà... Exacte. O sigui, tu vas amb això, que tu i això ja ho saps, vas a la persona i li dius vull calcular la mostra per això, per aquest objectiu, per demostrar això, i amb aquesta variable és la principal. I la persona et dirà, vale, digue'm, això, quin augment o quina disminució és la que vols demostrar? Vale, doncs al voltant de tant. Vinga, ja t'anirà posant en el programa aquests paràmetres i es fa un càlcul. I llavors et surt un càlcul. Ja té el càlcul, més o menys és aproximat. No cal complir el 100 exactament. 98, 105, hem d'estar allà. O sigui, sí, exacte, és d'aquesta manera. Pero, a ver, para aportar. Sí, dime. Pero lo que hacemos al medir el tamaño de una muestra es estimar el tamaño del efecto que va a tener la intervención que queremos ver. Exacto. Es cierto que si en un estudio observacional, por ejemplo, para montar un modelo predictivo, pues tenemos que poner, sobre todo cuando pedimos dinero, ¿no? ¿Cuál es el tamaño de la muestra? ¿Qué muestra necesitamos para cumplir con los objetivos de nuestro estudio? Pero también es cierto que muchas veces montamos protocolos con un bonito tamaño de la muestra. Yo recuerdo que hicimos un randomizado en parada cardíaca donde necesitábamos 1.400 pacientes para demostrar que la elevación de piernas pues, era efectiva para mejorar la supervivencia de los pacientes y nos quedamos en 500 pacientes por razones que luego os explico si queréis. La cuestión es que no encontramos el tamaño del efecto. Vale, claro, con los 500. Pero hacer una intervención y randomizar en parada cardíaca es tan difícil que las revistas, pues aún así, están interesadas en los resultados de este estudio. Claro. Es decir, que muchas veces, claro, sobre todo en parada cardíaca, nos encontramos con tamaños de la muestra muy grandes y no porque esos tamaños de la muestra inicialmente pues, sean grandes nos tiene que desanimar. Exacto. Es decir, que nos quedamos cortos de muestra, no pasa nada. No quiere decir que no sea bueno. No quiere decir que no sea bueno. Eso es un pasito más pues, para seguir investigando. Claro, mejor eso que nada. O sea, eso también ahora os lo traigo. Pero sí, totalmente de acuerdo. O sea, y muchas veces se plantean diferentes escenarios de la muestra. Vale, me han salido 1.500, 1.400, vamos a bajar estos parámetros, ¿no? Vamos a ir cambiando un poco estos parámetros siempre que estén dentro de algo que sea normal, ¿no? Y asumible, que no nos estemos aquí jugando a algo. Y veamos, ¿no? Si esto cambia y muchas veces es en función de lo que yo puedo asumir. Exacto. Sí, pero esto pasa. O sea, es igual, me he quedado, luego hay una diapo de eso, me he quedado con estos pacientes porque ha llegado la pandemia y no he podido seguir el estudio. ¿Qué hago con eso? Publícalo. O sea, exacto. Sí, total. Vale. Això ja ho havíem dit. Vale, no, mira, justo venía ahora. No he podido calcular toda la muestra, no la he podido obtener tota la que vaig calcular. Bueno, doncs un estudi, el que dèiem, encara que sigui més petit o que no sigui petit, però que sigui amb la mostra que he aconseguit pel motiu que sigui i que està ben plantejat, això sí, clar, ha d'estar ben plantejat, sempre serà millor que cap estudi. I llavors moltes vegades també el que es fa és quan és una mostra més limitada perquè no he pogut arribar o no puc, no? Doncs el plantegem com un descriptiu, una cosa més inicial. Vaig a fer descriptiu exploratori d'aquell tema. Com una primera aproximació, sempre i quan no hi hagin coses ja d'allò, perquè si no, no serveix. I sobretot, explicar molt bé en les limitacions, no? Que em passa això i què és el que jo, tenir molt clar i explicar molt bé què és el que jo puc incloure d'allò i què és el que no, perquè no he arribat. Llavors, no sé si ara bé, no. Vale, pensava que venia. Bueno,
L'estudi pilot. Vale, això m'ho passo. Com anem de temps? Ho dic per anar més ràpid o...? 20 minuts o així. Vale. Doncs anem més. Vale. Llavors, les variables que he de recollir, no? He d'agafar informació, he de recollir dades. Estem amb la recollida de dades, val? Hi ha variables que són molt fàcils, val? Però hi ha d'altres de més difícils, no? Com mesurem la intensitat del dolor, la gravetat d'una malaltia, la qualitat de vida, hi ha escales ara per moltes coses, per tant ja no és tan difícil, no? Un consell que us dono, perquè m'ho trobo sempre, si us plau no ho feu, recolliu sempre la data de naixement, sempre, val? Perquè em trobo moltes vegades que recullen el rang d'edats. En quin rang d'edats estàs? No, mai, no ho feu, val? Perquè allò no servirà per res. Doncs això, hem de definir, en aquest protocol que estem dient, també ho hem de posar, ho posarem ja en el protocol, perquè quan recollim dades sabrem com recollim l'obesitat, com l'agafarem, no? Quan definim obesitat, jo agafaré l'IMC dels pacients, però com faré l'obesitat? L'eficàcia d'un fàrmac, com la mesuro? Amb el percentatge de pacients que el prenen es curen, per exemple. Tot això ha d'estar molt clar, val? L'evolució de la malaltia, amb el nombre d'ingressos durant l'any per la mateixa malaltia. Vull dir, això es pot millorar, són exemples que us estic posant perquè veieu com concreto, com recolliré les coses. La tendència al tractament, ja entès. Llavors, aquí un altre cop li he demanat a ChatGPT que em doni exemples dels vostres temes. I em diu que la qualitat de les compressions toràciques la mesurem amb el percentatge de compressions en profunditat i freqüència adequades. A veure com concretem això. La rapidesa en la desfibril·lació la mesurem amb el temps transcorregut des de la identificació del ritme desfibrilable fins a la primera descàrrega. Jo això crec que deu ser difícil de mesurar, no? O no? Clar. No, no tanto. ¿No? ¿Esto? Vale. Que yo cuando vi esto pensé, bueno, ellos sabrán mejor que yo si es factible. La factibilitat d'una formació en suport vital. La mesurem amb el percentatge de participants que superen correctament l'avaluació pràctica. Clar que hem de definir què és superar, més de tant, més de... no? Però veieu que tot això ha d'estar concret en el protocol, perquè quan jo vagi a recollir les dades sàpiga què he d'agafar. La qualitat del debriefing posterior a una simulació, que això ho parlàveu abans, la mesurem amb una escala d'avaluació estructurada o amb la valoració dels participants. Què fem? No? Vull dir, són idees d'anar concretant. Aquesta és la idea. Però veieu que això ho sabeu vosaltres. Jo no ho sé. El consum de tabac també hi ha moltes maneres de recollir-ho, que és molt habitual. El nombre de cigarretes si es pot recollir sempre millor, perquè així podem aconseguir la resta. Si jo només recollo si no, si recollir el nombre de cigarretes, saber si no ha fumat, si ha fumat, no? I el mateix amb l'edat, el que us deia abans de l'edat. No recolliu mai el rang d'edat. Claro. Una cosa que es fundamental cuando recogemos un antecedente y es tremendamente útil es saber cuándo dejó de fumar, por ejemplo. Porque es hipertenso, ¿desde cuándo es hipertenso? Y eso no se recoge siempre, ¿eh? O sea, muchas veces es, vale, ya no es. Y dices, vale, pero, ¿no? Sí. Porque cuando montamos un modelo predictivo, pues lo que nos tiene valor es decir, bueno, pues a los 28 años le diagnosticaron hipertensión arterial, a los 32 años empezó a beber alcohol y a los 45 presentó una muerte súbita. Todo eso ha de estar, claro. Tiene valor esa secuencia. Sí, exacto. Y a veces pasa eso, que llegas al final y dices, ostras, no sé cuánto tiempo, no recogí la fecha del diagnóstico de tal, y te encuentras que ya no puedes ir atrás. Sí. Por eso ha de estar muy claro antes. O sea, el trabajo grande es sentarse antes y venga, vamos a plantear esto bien, porque luego ya sabrás lo que has de hacer. Y es algo que tenemos que tener en Cataluña, a diferencia de otros países. Por ejemplo, estuve hablando con los franceses. Los franceses no pueden acceder a la historia clínica de los pacientes. O sea, los franceses están montando modelos predictivos de muerte súbita, ¿sabes en base a qué? En base a las facturas que se obtienen, porque ahí es copago. Y para que sea copago, tienes que dar una factura y esa factura la pagan, ¿no? Y dentro de esa factura están los diagnósticos. Hostia. Imagínate. De la factura esa obtienen los diagnósticos de los pacientes. Imagínate. En Alemania también no hay una historia clínica no. como existe aquí en Cataluña. Sí. Es que aquí está muy bien el tema y no lo utilizamos muy poco. Nosotros tenemos un poder aquí. Nosotros podemos saber cuándo le diagnosticaron la hipertensión y la fecha. La fecha de diagnóstico, exacta. Sí.
Eso es verdad que aquí estamos, en ese sentido estamos muy bien. Y se está, también la he quitado, pero tenía otra diapositiva que os decía, ¿por qué no estamos aprovechando el gran volumen de datos que tenemos? Y eso es un problema. Sí, sí. Vale. Vale, també us porto 3 consells que són molt útils perquè això ens desmunta moltes vegades el que fem habitualment quan estem fent un qüestionari, el típic, no? Que fem preguntes. Intentem començar sempre per les preguntes que desperten l'interès de la persona pel tema. Com recollim les dades? Intentem, no comencem per què edat tienes, què nivell d'estudios, què no sé què. No, perquè això és molt avorrit. La gent, i quan la gent arribi a el que realment vols recollir ja estarà cansat. Llavors, comencem per les importants, que la gent en aquell moment es motivi per contestar aquella enquesta. No poseu, el que es deia, no poseu aquestes a l'inici, poseu-les al final, que la gent ja fica el seu nom amb els ulls tancats, el nom, l'edat. I moltes vegades deixem pel final les preguntes obertes, que és veritat que la observaciones, ¿tienes algo más que añadir? Vale, això sí, òbviament al final, però moltes vegades són preguntes obertes que diem, pues dime 3 coses que no sé què, i ho posem al final. No, aquestes posem-les a l'inici, perquè així la gent no estarà condicionada a les respostes que tu li has anat donant tancades, allà t'escriurà lliurement el que vulgui. Això és una recomanació quan plantegeu un qüestionari. Això desmunta totalment tots els qüestionaris que hem fet. Tot, sempre, i sempre ho dic, i sí, total, però... I els hi fas oberta i així tens més èxit. Quan les fas a l'inici. Sí. Exacte, tens més respostes, perquè la gent al final està cansada. Pensa tu quan fas un pas. Estàs cansat? Ja, però vas entrant en calor, saps? Edat, sexe... Això és el que pensem. Prova-ho amb un i compares. Mira, fes un estudi de comparar un... Ja tenim. Sí, òbviament les que són de añadiries algo más, òbviament no. Aquestes no, però les que són que han de proposar coses, aquestes a l'inici. Proveu i ja veureu. I després m'ho dieu. Sí. I una altra pregunta que em fa molt, puc utilitzar una escala, un qüestionari que no està validat en el meu estudi? Quan estic dient recolliré la no sé què, a la depressió, ansietat amb l'escala de no sé què. Puc utilitzar escales i qüestionaris que no estan validats? Què penseu? O ha d'estar sempre validat? Depende de la variación, ¿no? ¿Es la validación? ¿Qué es la validación? ¿Qué es la validación? Uy, yo ahora estoy muy metida en validación, ¿eh? Pues tampoco te metas tanto, no, porque lo cumplen muchos. Això dependrà també de si existeix o no. Si no existeix una eina validada no la pots utilitzar. Aleshores l'has de validar tu. Ja, però jo puc dir, mira, recolliré el que sigui, mesuraré tal cosa amb aquest qüestionari, que existeix perquè algú l'ha fet servir, però ningú l'ha validat. Puc fer-lo servir? La puedes validar con los propios compañeros. Hacer una... Claro, pero eso, validar es un trabajo extra. O sea, validar es otro proyecto. O sea, es pasar esa encuesta rápidamente, para que sabéis que es validar. Validar es coger esa encuesta, ese cuestionario que alguien ha diseñado, alguien ha dicho, vamos a poner estas preguntas, aquí primero esta, y que recoja ese cuestionario, pues los conocimientos de no sé qué. Tenemos ese cuestionario y el ejercicio de validar es, yo le paso ese cuestionario a una serie de personas, pues yo que sé, a 100, 150, 200 personas, miro las respuestas que han dado y aplico una serie de técnicas estadísticas que me dicen que ese cuestionario está midiendo esos conocimientos que yo estoy diciendo que ha de medir, ¿no? Que realmente está midiendo lo que yo quiero medir. Si yo digo que el cuestionario va a medir, ahora que está muy de moda, ¿no? El tema de los trends, ¿no? De la experiencia de los pacientes en los diferentes servicios, ¿no? Que se están validando cuestionarios de la experiencia que tienen los pacientes cuando van a urgencias. Se les pasa un cuestionario, pues es hacer eso, pasarle ese cuestionario en el que hay una serie de preguntas, pues considera que le han explicado bien o todo lo que le tenían que explicar, pues mucho, poco, tal. Tú pasas un cuestionario que quieres evaluar, medir la experiencia que ha tenido ese paciente en el servicio de urgencias. ¿Ese cuestionario realmente está midiendo la experiencia esa o está midiendo otra cosa? O sea, validar es hacer eso, es demostrar que está midiendo lo que tiene que medir.
Y eso es una serie de técnicas estadísticas que te van a decir, pues sí, mira, lo está midiendo. Estas preguntas no te aportan mucho, quítalas, ¿no? Estas, júntalas, o esta, ponla aquí con esta porque son del mismo tema. Validar es eso, es hacer que el cuestionario mire lo que realmente tienes que medir. ¿Vale? Entonces, yo puedo utilizar uno que no ha pasado ese proceso en mi estudio. ¿Qué? Si valora el que tu vols mesurar, però ningú ho ha demostrat, Potser que sí, però els resultats com que no tindran tant impacte. Alt? Fiable o és vàlida? Clar, però ningú ho ha demostrat. Fiabilitat i validesa és el que tu demostres quan fas aquesta validació, però ningú ho ha demostrat. O a la bibliografia, mires primer si existeix aquella escala que t'ho valorarà i si existeix l'apliques. Clar, a la bibliografia et dirà, mira, sí, aquests investigadors la van validar i publiquen, les validacions les publiquen. Tu pots veure que està validada perquè està publicada, ¿vale? Però estem mirant la situació en la que ningú ha validat allò, ningú ha publicat aquella validació. Paper hay de escalas no validadas. Algún paper hay que ha publicado con esa escala no validada. La pregunta és, jo puc fer-la servir? Sí. No, però és que hi ha molta gent que em diu no la puc fer servir perquè no està validada. No passa res que no estigui validada. Clar, o sigui, si a tu aquelles preguntes i allò et va bé, exacte, fes-la servir, perquè hi ha molta gent que no fa servir escales si no estan validades. No, això és un error, perquè et quedes molt limitat, perquè no es valida tot. Encara que no estigui validada, està mesurant el que tu vols mesurar? Et serveix per lo teu? Encara que no hagi passat aquest procés, fes-la servir. O sigui, és que no importa, i això... ¿Y qué te parece hacer validaciones? Nosotros hemos hecho una validación FAST. Entonces hemos hecho uno para medir la conciencia poblacional de la muerte súbita en el deporte. ¿Qué sabe la gente de él? Y lo que hicimos fue mirar qué había publicado, montar una encuesta con teníamos algunas preguntas que están y luego pasarla por un comité de expertos. Vale. Entonces, allí en transparencia, validez, pues unos cuantos para que puntuaran la pregunta de una forma rápida, pues para intentar mejorar el impacto en la publicación. ¿Qué te parece? Os habéis hecho como la fase cualitativa, digamos, de la validación. Pero claro, sin utilizar test estadísticos complejos. Faltaría la parte cuantitativa. No está mal, ¿eh? No está mal. O sea, habéis hecho como la parte cualitativa, que es muy importante, la parte cualitativa, y luego vendría la cuantitativa, pero, o sea, lo que no podréis hacer es publicar que la escala está validada, porque no está completamente validada, pero está bien hecho lo que habéis hecho. Muchas veces se hace porque no tienes tiempo de hacer toda la validación, ahora recoger toda la muestra. Muchas veces hay que recoger otra muestra porque hay que validar que no cambian las respuestas a lo largo del tiempo, ¿no? Que no, ahora respondo esto y en un mes respondo otra cosa. No, lo digo claro. Si alguien tiene una encuesta en mente y la quiere, pues esa encuesta la pasas por un comité de expertos, bueno, por 8 expertos o 10 los que tengas a mano, nacional, ya vale. Sí. Y ellos te evalúan cada pregunta pues, por ciento de claridad, transparencia, efectividad de la pregunta. Y te evalúan la pregunta del 1 al 5. Tú con eso pues, puedes decidir si. Sí. Te decía que sí, se podía pasar la encuesta que tú estás haciendo orientada a los objetivos tuyos, pasarlo por compañero, bueno, el comité de expertos. Eso sí. Lo que sí que no puedes ponerlo es cuestionario y validado, no sé qué. No, claro, no puedes. Exactamente cómo lo podría definir. Mira, lo que él decía, que ahora se hace mucho lo de validaciones rápidas, ¿no? Validaciones, y dices que es lo que has hecho, que es la parte de expertos, eso es la parte cualitativa. Las validaciones tienen la parte cualitativa y cuantitativa. Está pasada precisamente a compañeros. En métodos, los niveles, lo pones en material suplementario. Exacto. Tema material suplementario es muy importante, o sea, aprovecharlo al máximo, porque ahí va todo lo que no puedes poner y que luego te van a preguntar, pues, vete a mirarlo al material suplementario. Sí, totalmente de acuerdo. Sí, gràcies. El que passa, Laura, que llavors dona els resultats has de ser prudent, no?, a l'hora de donar... Dependrà també... Si l'escala no té aquesta força, si és una cosa teva... Si estàs utilitzant aquella escala per una cosa molt important del teu qüestionari, que és la variable principal,
Esclar, has d'explicar-ho molt bé i que quedi molt clar. Si és una cosa secundària, això no és tan important. Sí, exacte. Sí, dependrà després. Sempre la clau, si no hi ha coses malament, dir bé, és explicar-ho. Què he fet? He fet això, ja està. És a dir, és explicar-ho. No et diran està malament, no, si ho expliques. Et diran que falta, que no saben com has fet això. Això sí que t'ho diran, i llavors ho expliques. Vale, us volia posar aquest. Estem amb el tema, acabem el tema de recollida de dades. Intento anar ràpid, és que això és molt curiós. No sé si algú coneix aquest gràfic. És real, no l'he inventat ni l'ha fet el ChatGPT, és real. És el nombre de nius de cigonya que hi ha als pobles, cada puntet és un poble, i el nombre de naixements en el poble. O sigui, algú es va dedicar a recollir, mira, quants nius de cigonya hi havia en un poble i quants naixements hi havia en un any. Un any nius i un any naixements. I van veure que hi havia una correlació positiva. Més nius de cigonya, més naixements. Llavors, els nens els porten les cigonyes. Conclusió, clar. I això és real, O sigui, tu agafes això i et surt aquest gràfic. Però és que això, ara veurem què està passant, però això, penseu en el vostre cas relacions d'aquestes que dius, i esto, ¿por qué se relaciona? O sigui, quina explicació té? No té cap sentit. Vull dir, igual que aquí sabem perfectament que això no té cap sentit, hi ha situacions vostres que segur que també penseu, això no té cap sentit. Pensava que venien. Pensava que venia de París, ja? Jo també, però no sé, què està passant aquí? Algú té alguna idea de què pot estar passant? Segur que sí. Bueno, que son zonas endémicas de cigüeñas. Más fácil aún que es. Te estás complicando la vida. ¿Cuál es el pueblo más nacimientos hay? ¿No? Exacto. Dime. ¿Nacimientos de cigüeña o de poblado? No, son niños. Aquí lo han dicho. Esto en Cataluña no pasa. No pasa. Es verdad, aquí no pasa. O sea, el tema es que los habitantes del poble és el que està fent que hi hagi més naixements i és el que està fent que hi hagi més edificis, quan més gent hi ha, més edificis, més espai per fer els nius, per tant, més nius. O sigui, no? Realment el que està passant és la variable, la informació que jo no he tingut en compte, que no he recollit, són els habitants del poble. Jo he recollit els naixements i he recollit els nius, però no he recollit quants habitants té el poble. Llavors, per això observo aquella cosa tan rara. Llavors... O que hay algo en las cigüeñas que favorece la natalidad. Bueno, eso ya tenemos que hablar con los biólogos. Amiga, no lo puedes descartar. Bióloga no soy. No lo descarto. Planteamos la hipótesis y hablamos con un biólogo. Sería chulísimo. No, sí. ¿Las cigüeñas favorecen la natalidad? Hostia, igual ahí vemos un gap. Otra punta. No, és una bona idea. Però clar, això, en el vostre cas, què passa? Que ens oblidem de recollir la informació important. És com, no, per això, aquest exercici previ de pensem què necessitem, què pot estar influint en això que jo que vull investigar, perquè no ens trobem amb aquesta cosa. Això és el que s'anomena un factor de confusió. Un factor de confusió és el que estava passant aquí, que el nombre d'habitants estava relacionat amb els naixements i relacionat amb el nombre de nius. Com passa amb el tabaquisme, que es relaciona amb el consum de tabac, hi ha una relació entre fumar i consumir tabac i entre tabac i risc d'infart, òbviament. O sigui, quan la meva relació principal, jo vull veure si el consum de tabac fa que hi hagi la probabilitat de risc d'infart sigui més gran. He de tenir en compte coses que puguin estar relacionades amb les dues. I això és l'exercici que fem quan fem el protocol. Anem a pensar quina informació recollirem per després recollir-la bé i que no arribem al final i ens trobem amb que les cigonyes porten els nens. Què està passant? És que t'has oblidat coses. I aquest és un altre que he posat del vostre d'això, a veure si està ben plantejat. La gravetat inicial es relaciona amb l'ús de vies aèries avançada i amb la supervivència. Si la meva estudi principal, la meva relació principal és ús de via aèria avançada i supervivència. Però, en canvi, això es relaciona amb les dues. Això és una relació conflictiva. A l'estudi pilot, que dèiem abans, he de fer sempre un estudi pilot? Sempre que puguis fer-lo. No sempre es pot, però sempre que puguis fer-lo.
Per què no em servirà un estudi pilot? No em servirà per dir que tinc diferències estadísticament significatives, perquè, com estem dient, un estudi pilot és amb poca mostra. No puc dir conclusions, perquè no he arribat a la mostra. Però sí que em servirà per moltes coses, per identificar processos de l'estudi que jo puc millorar, per entrenar personal que està recollint dades que ja estiguin entrenats, per organitzar una mica tota la logística de l'estudi, si hem d'anar a recollir a no sé on, per posar a prova tot el circuit. Però, i quants pacients necessito? Aquí sí que no importa el càlcul de la mostra, que dèiem abans. Aquí, habitualment, entre 20, 50 com a molt, no? 50 ja depèn del que et costi recollir els pacients, però posa-li entre 20 i 50, 15, si vols, depèn del que es costi, suficient per tenir una primera idea. Sí, perdona, Laura, i a més ens pot ajudar a fer el càlcul de... Clar, exacte. Això et donarà les hipòtesis ja ben plantejades i et donarà una idea d'això que dèiem abans. Quan vols que augmentin els coneixements? Mira, en el pilot ens van augmentar tant. Doncs volem, exacte, utilitzar-ho per això. Sí, total. Llavors, no cal saber-ho fer tot sols per començar a investigar, que vosaltres el que heu de saber és què voleu estudiar, perquè això és el que estem veient que ja sabeu. Per què poso això? Perquè el següent pas, que és l'anàlisi de dades, que la passo molt ràpid, perquè si no us espanteu, perquè aquí és el que sempre em diuen, que l'anàlisi de dades no... Aquest és el punt que ja fa baixada, dius? Aquest és el punt que fa baixada, sí. Fa baixada per això. Per això, perquè no cal que sapigueu vosaltres analitzar dades. Jo estic fent formació i avui a la tarda, avui moriré perquè tinc després una classe de 3 hores a la tarda, que és d'estadística, però jo no utilitzem ordinador. El que fem en aquella classe és comencem per conceptes bàsics d'estadística, perquè si puguem llegir un article i diguem i per què estan calculant la mitjana, i per què calculen la mediana, i per què estan dient que la dispersió és tal, i per què estan aplicant l'ANOVA o el TITES o el no sé quina prova, per poder entendre això. I per això no necessitem ordinador. Llavors, els conceptes bàsics, per poder almenys entendre els articles, quan veiem aquestes coses. Després, si algú vol fer anàlisi de dades, ja passarem a fer formació d'anàlisi de dades, però que jo soc partidària que vosaltres no heu d'aprendre a analitzar dades. A fer una descriptiva i a fer mitjanes i a fer aquestes coses, sí, no està malament, però començar a ajustar models i no sé què tal, si algú vol fer, cap problema, i té temps, cap problema. Però, clar, el que em trobo moltes vegades és que hi ha gent que s'apunta, m'apunto a un curs d'R per aprendre a analitzar dades. I el fa, són moltes hores, i després el deixa abandonat i ja no li serveix de res perquè se li oblida. Per tant, jo soc partidària de comencem per conceptes per entendre articles, per exemple, de saber què volen dir, i després, si algú té més temps i té ganes, que es posi a aprendre a analitzar dades. I si no, busquem algú que ens ajudi. Per buscar algú que ens ajudi, després ara us poso opcions també, però hi ha, si demanem una beca, el protocol que hem fet, el presentem a convocatòries per demanar finançament, allà posem diners per pagar algú que ens faci l'anàlisi. I ja ho tenim solucionat. I llavors ens farà baixada perquè ens ho faran. Llavors... Perdona, una pregunta que és el xat GPT, què, aquí? En l'anàlisi de dades funciona molt bé, però l'has d'anar guiant. O sigui, funciona molt bé, però l'has d'anar guiant. Vull dir... I tu ens recomanes que, si l'utilitzem, després sigui supervisat allò que ens ha fet ell per algú que domini? Sempre s'ha de mirar algú, sempre. Vull dir, jo no ho faria. No presentaria mai resultats que algú, o que vosaltres mireu que el que està dient té sentit, també. Perquè, clar, sempre. O sigui, digues. De la IA estadístic. I en cas que es faci servir, jo aconsellaria que es faci un que no tingui capacitat inventiva. Perquè les IAs de capacitat inventiva realment s'inventen resultats. I jo he jugat i trastejat amb les meves bases de dades i dic, a veure què surt. S'inventa coses. Per això s'ho ha de mirar algú. Llavors no pots refiar-te. Clar. Jo l'utilitzo com a... O sigui, em va... Per tema programar, o sigui, programar el que és l'anàlisi, jo que he d'estar allà picant codi perquè em faci tot el d'això, ho fa molt bé, això ho fa molt bé. Ara, el que tu dius, després, quan interpreta resultats, jo sempre ho miro i sempre li passo a l'investigador o a la investigadora perquè ell
o ella em dirà si allò té el que tu dius. No, això no té sentit, s'ha inventat. Vale, anem a mirar les dades. No? Tornem a mirar. Sempre. Una cosa, el que jo entenc que és objectiu, és a dir, multiplica amb 3 per 2, per dir-ho molt senzill, no? Amb un anàlisi estadístic complex. Multiplica 3 per 2, és a dir, la multivariant o que sea. El resultat és el resultat. Una altra cosa és que després tu vulguis, a més, que t'interpreti el resultat. Sí, un altre pas. Però el resultat com tal, jo crec que això és superútil, la IA. Sí, perquè te dona un resultat. Això és estadístiques matemàtiques. Vull dir, això està clar. I una altra cosa és que tu diguis, vale, ara dona'm la discussió d'aquest resultat. És una altra història. Aquí s'ha de revisar, sempre. La pregunta que faig és, amb els resultats que dona la IA, els anàlisis estadístics que tu la guies per falla, sí, el resultat. És fiable? És fiable, però tu has de mirar, perquè el que deia ella, hi ha vegades que s'equivoca. A mi a vegades m'ha posat 5 pacientes con no sé què, i no eren 5, eren 10. I llavors, clar, si algú no ha mirat aquella base de dades, no sap que eren 10 i et quedes amb la meitat. Però el 3 por 2 sempre serà 6. Sí, el 3 por 2 sí, però si tu li dones tota un Excel, per exemple, i li dius... Quan són coses senzilles, ho fa bastant bé. Quan ja li comences a demanar coses més complicades o fer més taules més complicades, el que et dic, i a vegades amb una taula et diu un 5 i amb l'altra et diu un 10 del mateix. I dius, si això no s'ho mira ningú... Tu li puges l'arxiu perquè faci l'estadística o li dius, com ho fas? Jo l'utilitzo, jo personalment, l'utilitzo per programar tot el codi. O sigui, jo li dic... La sintaxis. Jo li dic, he d'ajustar un model amb aquesta variable, això, i et dona el codi. En lloc d'estar picant 100 línies de codi, les pica ell. I després, aquelles línies, òbviament, s'han d'executar amb un programa, has de veure que funciona, que a vegades no funciona a la primera, també t'ho dic, i s'has de tornar i anar corregint. Clar, si tu saps de què va, vas més ràpid perquè dius, ja s'ha equivocat aquí, ho canvies tu. Jo l'utilitzo per això. Després, quan tinc això, que jo ja ho he executat en el meu programa, amb el meu ordinador, amb les meves dades, li passo i li dic, ajuda'm a interpretar això. I aquí és on el que ella deia hem de vigilar, perquè aquí s'inventa coses a vegades. I llavors l'investigador em diu, no, això anem a revisar-ho, perquè clar, aquest coneixement és el que teniu vosaltres, però sí, funciona molt bé. No, jo pujar-li el que és les dades, l'Excel, i dir-li, fer-me tal, jo això no ho faig, jo almenys no ho he fet. No dic que no es pugui fer, segur, però jo ho faig d'aquesta manera, programant, ho utilitzo per programar i jo faig l'anàlisi al club. Sí, que digui ella quin és el que has de fer, la sintaxi, i llavors després l'apliques en el teu programa. Exacte. Jo el faig servir així. ¿Tú es el Excel? No, yo no. No, yo no. Yo le subo, por ejemplo, el libro de código, o sea, él sabe qué variables hay porque le subo las variables que hay, lo sabe. Pero no tiene la base de datos, pero sabe todas las variables que hay. Entonces me puede programar la sintaxis. Sin crear una base de datos simulada, es decir, tú subes las variables solo. Sí. Y ya te hace el código. Exacto, te hace el código, porque tiene con lo que es el libro de códigos que sabe, pues la variable tal está medida en años, la variable tal son fechas, todo eso, pero no tiene los datos exactos. En concreto, lo que subes es la variable y defines si es dicotómica, si es continua, Exacto. qué tipo de variable es. Como los nombres que toma en la base de datos para que lo haga igual y ponga el mismo nombre. Exacto, le doy todo, la estructura menos los datos. Y entonces así me puede programar la sintaxis. Es que los datos tampoco es que eso es... Pero y ahí hay una de esto, yo por eso... Además hay una ley de confidencialidad. Claro, claro yo por eso no lo hago, porque yo sé que ahí hay un conflicto. Y lo hago así y me funciona perfecto así. O sea que, sí, es una manera de hacerlo. O sea que... Vale, ja acabo, ja està. Passo a que l'anàlisi no és màgia, ho tingueu clar, que... Vale, vaig directament al final. Em passo tot això, però tot això ho hem estat dient, Us poso les coses... Això seria la difusió. Simplement de la difusió, dir-vos una cosa, i ja passo al final. Podem fer difusió d'aquestes 3 maneres, però no fem primer una, després l'altra i després l'altra. No, fem-les
combinant les tres coses. Fem, mentre estem escrivint l'article, que ens portarà un temps, anem a congressos, podem fer difusió de comunicacions i pòsters mentre escrivim l'article, no hi ha problema. Vull dir que anem fent tota la vegada, no espereu a fer una cosa i després l'altra. És el que acabo de dir. I un altre cop això, perdó, és que ja us dic que... Les coses que vull que us emporteu. La recerca no és només per uns quants. Ja ho he vist, que tothom aquí té idees i comencem a plantejar preguntes i podem tirar endavant. Les bones preguntes ja les teniu vosaltres. Per tant, i el que estic dient tota l'estona, no cal saber-ho fer tots sols per començar a investigar, que és el que us he dit, equip. I 2 accions que us proposo perquè feu per començar. La gent que no ha començat mai. Agafar, el que hem dit, aquesta situació que us ha vingut al cap i plantegeu-la bé, com ho hem fet nosaltres, amb una pregunta de recerca. I, sobretot, abans de dir, ara vaig a recollir les dades per fer això, definiu bé tot el que hem dit. Què mesurareu i què recollireu. Plantegeu bé aquesta part. I res més, els recursos gratuïts els teniu a la web, per si voleu, preguntes i ja està. Una pregunta. Digues. Contesta, ets real o ets una IA? Jo? Bueno, m'estic convertint en IA perquè l'utilitzo moltíssim. Però constant, no és que diguis, no, fes-me això i allà el deixo. No, vaig mantenir una conversa i funciona molt bé. Jo us animo a que l'utilitzem.